Bé, hi ha moltes raons per posar-se la txapela. Jo penso que la labor que fa l'Euskal Etxea és importantíssim. No pareu, sempre esteu fent coses, sempre teniu conferències, sempre teniu concerts. Un fill meu, crec que ha vingut aquí alguna vegada a tocar des del País Basc. Sou un pont absolutament necessari, esteu fent una feina extraordinària. Una feina, per altra banda, complementada des del País Basc, amb la creació de l'Espai Catalunya, no? Que és un casal català, però que li hem posat un nom més modern, allò, Espai Catalunya, que també funciona magníficament, tan magníficament que fins i tot té restaurant. I això d'anar al País Basc a oferir gastronomia, que és complicat, doncs mira, un restaurant que funciona. Aquí teniu, doncs, un dels primers llocs de pinxos que es van fer aquí a Barcelona. Teniu un programa d'activitats molt important, cosa que en aquest temps de restriccions i de dificultats que posen per les subvencions deu ser, no sé com ho feu, però ho feu de cine, i sempre que hi ha actes en aquesta casa sempre estan molt, molt concorregudes. Per tant, posar-se la txapela és una excel·lent idea i us felicito de veritat per tot el que feu.